Falten 10 segons. Autostar. Sortida. En el primer pas per meta d'aquesta segona carrera, la primera posició és per 3 Bacià de JM, seguida del 4 Undito, del 7 per l'exterior del 6 Siure i 2. Primera posició per número 3 Bacià de JM, seguida del 6 Siure i 2, més enrere a 2. Atenció, ha estat distanciat el cavall número 4 Undito d'Ussec. Transcorrida la primera volta, la primera posició és per el número 6, Siure i 2, seguit per el número 5, Van Gogh, més enrere és el número 3, Bacià de JM. En el pas per meta, davant ve el 6, Siure i 2, seguit del 5, Van Gogh, el 3, Bacià de JM i el 10, Tani Teme. A 1.000 metres de l'arribada, davant del 6, Siure i 2, seguit del 5, Van Gogh, del 10, Tani Teme i del 3, Bacià de JM. A darrere és el 9, Talisman de la Cova. Quan passen pel tot de campana, la primera posició és pel número 6, Siure i 2, seguit del 5 Van Gogh, del 10 Tani Teme, del 3 Bacià de JM, del 9 Talisman de la Cova i el 8 Vendaval CS. A falta 500 metres de davant del 6 Siure i 2, seguit del 5 Van Gogh. Atenció, ha estat distanciat el 2 Varanasi. Entrant a la darrera curva, davant del 6, Siure i 2, seguit del 3, Bacià de JM i el 5, Van Gogh. Atenció, ha estat distanciat el cavall número 3, Bacià de JM. Atenció, ha estat distanciat el 7, també som d'en Giro. A la darrera recta ve davant de l'exterior número 12, Velutine. Primera posició pel número 12, 12 Velutine i el 9 Talisman de la Cova.